Marcelí, una cosa, veig que us esteu entenent molt bé amb la Dolors. Bueno, perquè és una persona entenimentada, perquè ja l'he vist de seguida. Aquesta és una senyora entenimentada, perquè aquestes persones no n'hi ha gaires, i el que hem de cuidar en aquest país són persones entenimentades. Les dones seques o molsudes? Deixa-m'ho dir gràcies, home, gràcies, Marcelí. De res en vida seva. Moltes gràcies, encantada. De res en vida seva, senyora. Encantada. Què dieu? No, encantada, dic que sóc encantada. Està atacada, doncs molt bé. Mira, hem de posar de la reventadora, això. Marcelí! Maneu! Senyor Marcelí! Què hi ha? Vostè ha estat mai aquí a la plaça Vic, aquesta que es veu per la tela? On vas a parar? Aquí a la plaça Vic he estat moltes vegades. Sí? I he mirat per aquí, a la vora, he entrat a comprar els pans de pessic, he entrat aquí a la llibreria que hi ha, he vingut aquí al mercat, que feu cada dissabte preciós, etc. He estat moltes vegades jo aquí a Vic. I jo, per acabar, la Dolors també està casada. Molt bé, me n'alegro. És com està una persona casada. Que bé sé això d'estar sols desmanegats pel món i ara. Jo m'he quedat amb una pregunta, aviam si li agraden seques o molsudes. Home, doncs, de què parles ara? La Dolors és que és seca. Massa seca, malament. Sí? Ah, perquè em fan mal de boli, Marcelí. Ja, és que esclar... Sap què em passa? Què teniu? Que estic secada per dins. Ah, vaja, i això, doncs de què és degut? Això perquè em fan anar de bòlit i em fa més seca. Ja. Els nervis, Marcelí. Són els nervis, sí, jo en conec d'altres. Això no es pot resistir. Aquesta vida moderna, aquests nervis anar i venir, aquest despici que tenim tots plegats, això... Marcelí! Senyor Marcelí, digueu. Jo ja per acabar, per despedir-vos, si voleu un dia podeu fer com abans, anar a pujar a Montserrat tots dos agafats a la mà i fer exercicis espirituals. Ho feu, si voleu, un dia així d'estiu. Veu que és impertinent, Marcelí? Molt, ja ho veig. El té igual vostè? Molt, pitjor. Jo ja us planyo, Maria Dolors. Ja s'hi anirà tornant. Gràcies, Marcelí. Vinga. Un aplaudiment per en Marcelí. Gràcies. Passi bé. Una abraçada, gràcies. Bona nit, tingueu. Igual entra a la tele ja, vale? Ja us aviso. Aquesta cançó, Els Mansos, la vam cantar a l'entrega de premis de Ràdio Associació de Catalunya, la vam cantar internament, que sí, Ramon? Internament i externament. Tenim una connexió amb el Nou TV pendent, crec que l'estem a punt de fer, ho dic perquè, atenció, ens diuen que sí, que no, bueno, en fi, mentre esperem de fer-la... Bueno, és que jo ho entenc tot això, perquè amb el lío de cables que hi ha, i de fet això no s'havia fet mai, de fer la ràdio teatralitzant-la i audiovisualitzant-la, a veure si em surt tot plegat, intentarem, doncs, abans de les 11, abans no se'ns acabi el programa, poder-ho aconseguir. Bé, el que farem ara és intentar des de Manlleu que ens facin unes trucades que tenen pendents a Belmed, mentre ens busquen aquesta connexió amb el Nou TV, o sigui que tirarem trucades, si us sembla, amics. Us sembla bé, doctor, quedem així? Et sembla bé? Sí? Unes quantes trucades des de Manlleu, vinga. Truquem a l'exterior, no és gaire hora de trucar, 3:15 ja comença a ser problemàtic per tema de penjades, però normalment la gent és molt amable. Sí, això ho hem d'explicar. La gent que no ens hagi escoltat mai, nosaltres inicialment fèiem les trucades a 9 a 10. Sí, que és una hora més, diguem, assequible per la gent. Clar, què passa? Gràcies a vosaltres. Vostè. Bona nit. Bona nit. És el Nou TV o és una trucada? És una trucada, això? Home, per favor. Bueno, amb el seu programa, ells fan el programa de 10 a 11, els veiem a dintre del llit, a veure si ens senten aquest cop. Mansos? Perfecte. Hola, Pep. Hola, Mansos. Ens veus ara? Us veig malament, no perquè us veig fos, sinó que us veig enllitat ja, que heu acabat el programa ja. Pep! Digueu. Pep, com t'agrada més que et diguin? Perquè tu et dius Pep com a Joan, que et diguin Pep com a Joan? O Joan. No, per això, Pep com a o Joan? Deixem Pep com a Joan. Escolta, Pep, com a Joan, no, una cosa més em volia dir. Som al llit perquè, a més de començar el programa, me li han agafat unes angines
les han anat a treure a un racó d'aquest pis de 30 metres quadrats que hem muntat aquí a la plaça, i quan se m'ha començat a marejar ens hem posat al llit i l'estem fent des de dins del llit, l'altre tros. Us he vist amb l'Ignasi Puig asseguts còmodament, o no sé si tan còmodament, sobre uns lavabos d'aquest piset de 30 metres quadrats. Escolta'm una cosa, això d'aquí 2-3 anys, 10, 20, 50, 300 anys, això és moda, Això ara sembla broma, però això serà moda, Això seran cadires, i el que són tasses seran sillons, Escolta, no, ja no. Escolta, que és important el que dic ara. Això gravo, ens estàs encarant, ara. Això gravo i poso un cantó. Esteu en imatge, esteu a la pantalla del Nou TV. No, això gravo, perquè això que diem ara, si ho poses gravat en una cinta, veuràs com és veritat. Això d'aquí 30, 40, 50.000 anys serà moda, aquestes tasses. I els sillons seran tasses. Ha fet com a Joan, està fent un programa de televisió. I a més, el Nou TV és una ràdio, una telesèrie. Tu, al Nou TV, els has vist que fessin cap programa d'humor? No. Doncs no fotem el burro, que és la sèrie. Perdona, Pep. Més estem ensenyant el pilot. Perdona, Pep. Continua, tu ets el professional. Mansos, aquests pijames també són de moda o són els que estan de moda d'aquí 30 anys? Jo el tinc tacat. No, aquest estaven de moda fa 30 anys. És que hi ha d'haver les dues parts, m'entens? Tacat de què, m'ha demanat? Tacat de què? No sé, és el teu. Mira-m'ho de què és. No em facis mirar aquestes coses a aquesta hora. Escolta, la gent que ens està mirant avui aquí a la plaça Major de Vic, no sé si volen saludar el papa, la mama, l'avi. El papa, la mama, l'avi. Algú vol saludar el papa, la mama, l'avi? Que digui, saludo al papa, la mama, l'avi. Ningú vol saludar el papa, la mama, l'avi, ningú vol saludar. Això normalment ho fan de sentar-se darrere. Hòstia, és que t'ha sentat mal l'olla, Pep, endavant. Mansos, són 3/4, què us queda en aquest quart d'hora de programa? Bé, ens queda, concretament hem passat per sobre d'en Marcelí, o la Dolors ha passat per sobre d'en Marcelí, anirem a fer unes entrevistes concretament a Belmez, saps on és, Pep? A Belmez? A Belmez, a Espanya. De la Moraleda, de l'estranger, sí. Sí, a Belmez, allà que els hi surten cares encara que freguin. Et sona. Tenen una casa que hi posen a hacks, freguen i els hi van sortint cares. Doncs amb aquesta gent hi parlem també. Passa que aquesta hora ja és una mica problemàtica. Espera, deixa'm-li demanar una cosa. Això és periodisme? Creus que podem treure una notícia de pes de Belmez? Home, si teniu alguna exclusiva ens truqueu i tornem a entrar en connexió. I si no, és quasi que ho deixem aquí. I us deixem aquí ben espatxorrats al llit. Gràcies, maco. Molt bé, Manso. A reveure. A reveure, que ja Bona nit.